Hola, estudiosos del cubisme. En contemplar el conjunt de l'escultura cubista, fàcilment ens adonem que no hi ha unes característiques comunes i que formen, per tant, una sèrie molt inharmònica. Algunes estan relacionades amb pintures cubistes de diversos períodes, d'altres són construccions, collage o papier collé, i hi ha les que únicament utilitzen elements del cubisme, però que difícilment poden catalogar-se d'obres cubistes. Davant d'aquesta multiplicitat i diversitat d'obres, es fa difícil parlar d'escultura cubista que, a més d'una voluntat figurativa, hauria de respondre a una determinada manera de tractar les formes i crear volum. A aquesta dificultat de conceptualització cal afegir-hi que, amb anterioritat al 1914, cap artista es va dedicar exclusivament a l'escultura, és a dir, no trobem cap escultor que pugui situar-se al costat de Picasso, Braque i Gris. I amb posterioritat al 1914, els dos principals escultors cubistes, Lorenz i Lipschitz, van basar els seus plantejaments en la pintura cubista tardana. Per tot això, i davant l'àmplia diversitat de propostes artístiques que hem estudiat al llarg d'aquest curs, es fa imprescindible parlar de cubismes en plural. Hauríem de citar en primer lloc, i en relació al descobriment del papier collé, les construccions amb paper, fusta, llauna i altres materials que tant Braque com Picasso van realitzar cap al 1912. No es conserva cap de les construccions en paper que Kahnweiler afirma haver vist en l'estudi de Braque a l'Hotel Roma, a la Rue Caulaincourt, però sabem que van servir de pròleg a la descoberta del papier collé. Les construccions, sens dubte, hagueren d'ajudar a Braque a aconseguir la claredat espacial pròpia dels seus papier collé i pintures del 1913. Certes pintures posteriors de Braque, com la música del 1914, semblen haver estat influenciades encara més directament per aquestes construccions. Música gairebé sembla haver estat construïda en formes de paper i cartolina amb els seus extrems inferiors enganxats al fons i la seva part superior inclinada cap endavant projectant ombres. Un gran nombre de dibuixos de Picasso del 1913 i 1914 són indubtablement projectes per a escultures en paper o cartolina. S'han conservat altres importants construccions de Picasso més sòlides, predominantment en fusta, que estan íntimament connectades amb les pintures del període i serveixen per establir molts dels principis de l'escultura cubista. En elles, el deute amb l'art dels Grevo és òbvia. La disposició de les formes, sovint no naturalistes ni representacionals, confereixen a aquestes un caràcter simbòlic que permet a l'espectador reconstruir la temàtica. Així, l'ampolla de Bouteille et Guitare, una obra desapareguda, està formada per una allargada motllura de fusta que representa el coll i la boca. El nivell de líquid és suggerit per un petit sortint de fusta o cartró. L'obertura circular de la guitarra ha estat reemplaçada per un con de seda. En altres exemples, una forma sortint circular representa el forat de la guitarra. Aquest mètode de representar part d'un objecte mitjançant el que en realitat és el seu contrari i de reemplaçar el buit per la massa i la massa pel buit va convertir-se en un dels trets característics de l'escultura cubista. Ja al 1913, també Archipenko estava creant construccions escultures policromades, ell en deia escultopintures, que encara que en principi no eren cubistes, eren realitzades d'una manera similar a les construccions de Picasso. Reunia tota una varietat de cons, cilindres i cubs amb fusta, cel·lulosa, llauna i altres materials per a representar figures humanes. Durant la guerra, quan Lorenz i Lipschitz van començar a crear escultures cubistes, van escollir com a punt de partida els papier collé i les construccions de Picasso i Braque i les obres d'Archipenko. Alguns dels petits bronzes de Lipschitz del 1913 i 1914
per exemple, la Danseuse del Petit Palais, i el Marin del Musée d'Art Moderne, se serveixen de certs recursos cubistes, com la representació de formes convexes mitjançant concavitats, però no va ser fins als primers anys de la guerra quan Lipschitz va esdevenir un artista madur i significatiu. És interessant fer notar que, mentre que els fonaments de les seves escultures cubistes derivaven de les construccions i papier collé i, en última instància, de les pintures de Picasso i Braque, cap al final de la guerra van ser els baix relleu de Lipschitz i Lorenz els que, per contra, van influir en les pintures de Picasso, Braque i Gris. La primera escultura a la qual podem aplicar el qualificatiu de cubista és el cap de dona de Picasso. Modelada el 1909-1910, és una rèplica en tres dimensions de nombrosos caps analítics i facetats de manera similar que trobem a les pintures que feia en aquell període. Atès el profund efecte que les màscares i estatuetes tribals van tenir en la pintura de Picasso, podria haver-se esperat una influència similar en el camp de l'escultura, tal com va passar en l'obra de Degen i, en certa mesura, en la de Matisse. I, de fet, durant 1907 i 1908, Picasso va realitzar un gravat de talles en fusta, la majoria en aparença inacabades, una parella de petits caps i màscares en bronze i una o dues peces en escaiola d'escassa importància. Picasso va treballar l'escultura durant tota la seva carrera i el seu catàleg conté gairebé 700 obres, tot i que, amb anterioritat al 1912, només en va realitzar 20, totes elles mitjançant tècniques tradicionals com el modelatge en fang i la talla de la fusta. Però la major part d'aquests treballs poden considerar-se obres experimentals que li servien per aclarir els problemes amb què s'enfrontava en les seves pintures. Picasso desitjava aconseguir en les seves pintures el que podríem anomenar un resultat escultural. Una de les coses que objectava a la tradició pictòrica governada per un sistema científic de perspectiva monofocal era que aquesta tradició donava a l'espectador una imatge o idea incompleta del motiu. En altres paraules, desitjava dotar els seus propis llenços d'una dimensió que només existia en l'escultura, o almenys en l'escultura exempta. Una de les principals característiques de l'escultura a ple volum, de bust rodó, és que permet a l'espectador i fins i tot l'anima i obliga a caminar al seu voltant i a estudiar-la des de diferents angles. En definitiva, pot fer el que Picasso volia que fes davant de les seves pintures. És probable que sigui per això pel que es van crear inicialment molt poques escultures cubistes. En general, podem dir que, en ser la pintura una disciplina il·lusionista mitjançant la qual s'aconsegueixen efectes de volum i profunditat en una superfície bidimensional, resultava més fàcil per als cubistes trencar amb les convencions tradicionals, portar la il·lusió un pas més enllà i inventar un nou llenguatge pictòric que trobar un nou tractament de les pròpies formes sòlides i tangibles. Aquesta obra va marcar el naixement de l'escultura cubista de ple volum. En ella no només es va basar en peces de repertoris etnogràfics, com les màscares tribals nimba, sinó que va idear un nou sistema per definir els volums del rostre i de cabell, transformant alguna de les formes còncaves en convexes, sense perdre un concepte plàstic unitari. Va modelar aquest cap per experimentar, a la llum de la realitat, la seva tècnica pictòrica d'expressar el volum mitjançant el facetat. Va respectar la massa del cap i es va disposar a investigar, mitjançant el joc de sortints i entrants en la superfície, com la llum modela, transforma o incideix sobre tan complexa estructura. Alhora, va fer girar el cap sobre el seu eix vertical com si tractés d'induir a l'ull a envoltar-lo per percebre'l en la seva integritat. A més, el cap en bronze de Picasso és una obra revolucionària en molts sentits.
tot i haver estat realitzada alguns mesos més tard, es relaciona clarament amb les pintures de figures d'Horta i mostra la mateixa profunda anàlisi de la naturalesa de les formes sòlides. Picasso se serveix del contrast lumínic al llarg de la superfície irregular i aspra del bronze per accentuar la dissolució de la cara en incisius i aguts plans angulars. Algunes seccions en ombra produeixen l'efecte d'haver estat perforades per mostrar no només l'exterior, sinó també l'interior de l'estructura del cap. Es tracta de la mateixa sensació que es transmet en els colls de les figures d'Horta, en els quals l'espai entre els sortints tendons sembla haver estat reduït a un profund buit. A més, el cap es torça en un profund moviment espiral que obliga l'espectador a moure's al seu voltant, obtenint així una idea força completa. A causa d'aquesta torsió, es poden veure des de diferents posicions més elements del cap del que seria possible en la visió ordinària. Però aquesta escultura és un exemple aïllat. En la seva primera etapa, el cubisme va ser, sobretot, revolució pictòrica. No va ser fins a diversos anys més tard, després que Picasso i Braque desenvolupessin nous mètodes en el tractament pictòric de les formes sòlides, quan va sorgir una veritable escola d'escultura cubista de la mà de Laurent i Lifshitz. Picasso només va realitzar una altra escultura cubista, Got d'absenta, i igual que pel cap de dona, va escollir un objecte que havia analitzat i recreat en nombrosos dibuixos i pintures del 1913 i 1914 i el va modelar en tres dimensions. Empra el puntillisme sobre aquesta superfície sòlida de la mateixa manera que ho feien les seves pintures per abocar transparència i crear un efecte decoratiu. Va deixar al descobert una banda de la copa perquè fos palpable el seu volum intern. Sobre el vorell va col·locar una autèntica cullera colador i un fals terròs de sucre, creant així una contradicció entre dos tipus de realitat. L'absenta es prepara abocant el líquid verd brillant a través d'un terròs de sucre col·locat sobre una cullera ranurada com la que es veu aquí. És aquesta l'època en la qual també realitza bodegons i construccions en què uneix pintura i escultura usant fustes, cordes i làmines de metall per reconstruir els objectes d'una manera plena de llibertat i d'imaginació, en el que consisteix una exploració de les capacitats tridimensionals del cubisme que l'arribada del classicisme a la seva obra plàstica no podia aturar i que es manifesta en la voluntat cubista dels maniquins animats que realitza el 1917 per al ballet Parade. Picasso va realitzar 6 còpies en bronze de Got d'absenta i va decorar cadascuna d'elles de forma única. Les pintures cubistes primerenques de Picasso, així com l'amistat amb Duchamp Villon, són a la base formal de La noia italiana de la Fresnay, en la qual va intentar, tant pel que fa a la postura com al facetat del cos, inspirar-se en alguns dibuixos de Picasso del 1907. Utilitza, doncs, el cubisme més com un manierisme estilístic que com a font de descobriment o d'investigació formal. Joseph Szaky, avantguardista hongarès, membre actiu del grup de Puteaux, que va participar en la mostra de la Secció d'Or del 1912, va ser el primer escultor que es va unir al cubisme, al qual havia arribat a partir de la sintaxi geomètrica de Cézanne i de l'enfocament de la pintura de Seurat. Per a ell, el cubisme era una gran força alliberadora, un mitjà per reavaluar la naturalesa de l'escultura com un continu de quatre dimensions, amb l'espai, la massa, el pla i la direcció dinàmics i canviants en el temps. Va representar per a ell la sortida del classicisme, de les convencions dels seus antecessors. Utilitza el facetat com a recurs per abocar el volum. En aquesta mateixa direcció trobem el cap realitzat per Emil Filla, el qual li imprimeix una severa frontalitat tractant de crear volum no mitjançant el recurs al facetat, sinó servint-se d'unes poques formes amb aspecte de bloc, els planos del qual, alternativament llisos i transversals, intenten abocar la massa. Raymond Duchamp Villon
va ser amb Alexander Archipenko i Jacques Lipchitz un dels pocs escultors cubistes. Va interrompre el 1898 els seus estudis de medicina per dedicar-se a l'escultura. Va treballar inicialment sota la influència de Gust Gauguin abans de decidir-se pel cubisme. El 1907 va formar part del jurat d'escultura del Saló de Tardor. Al principi, l'escultura cubista va ser realitzada per pintors. Els artistes plàstics es van incorporar al moviment quan altres fenòmens importants en el camp de l'escultura es van unir amb el primer cubisme analític. A l'època de l'exposició de la Secció d'Or, Duchamp Villon, el tercer dels germans, era el més actiu dels escultors vinculats al moviment cubista. En una ressenya del Saló de Tardor del 1913, s'afirmava que el principal exponent de l'escultura cubista és Duchamp Villon. En realitat, el 1912 no existien escultures pròpiament cubistes al marge del cap en bronze creat per Picasso i les construccions experimentals que tant aquest com Braque havien creat en suport de les seves investigacions sobre les formes i l'espai pictòrics. No obstant això, ja el 1911, diversos escultors estaven desenvolupant estils que es corresponien amb el canvi d'orientació cubista cap a un tipus de pintura més sòbria i formal. Els noms de quatre escultors, Brancusi, Agero, Archipenko i Duchamp Villon, van començar a associar-se en general amb els dels pintors cubistes que exposaven en els salons avançats. Tots aquests escultors havien rebut en major o menor mesura la influència de l'art tribal o d'algun tipus d'escultura primitiva o arcaica i les seves obres compartien una similar insistència en els grans volums definits amb senzillesa i claredat. Les primeres escultures de Duchamp Villon eren plenament naturalistes, però a partir del 1910 la seva obra va començar a fer-se més senzilla i estilitzada, sobretot a partir de la tardor del 1912, en què va assistir als debats del grup d'artistes que va conèixer a Pitot a través dels seus dos germans. La fase cubista de la seva escultura va aconseguir la seva màxima expressió en una sèrie de baix relleus que va exposar al Saló de Tardor del 1913, en els quals es percep la influència d'Archipenko. En Els amants, els cossos es representen mitjançant formes abstractes geometritzades que no estan connectades, sinó separades entre si i disposades formant contrastos per crear un ritme de superfície en un sol pla. Les figures, a manera de ninots, han estat audaçment deformades i reduïdes a unes poques formes suggerents, al mateix temps que ha suprimit completament el subtil modelatge de les seves primeres obres. De la mateixa manera que els pintors cubistes s'havien rebel·lat contra l'interès dels impressionistes en les aparences fugaces i momentànies, escultors com Duchamp Villon, Archipenko i Brancusi estaven reaccionant en contra del refinament en el modelatge de les superfícies i dels efectes efímers de la llum que Gauguin i Medardo Rosso havien introduït en l'escultura. Le Cheval, considerada com la seva escultura exempta més important, realitzada el 1914 a partir d'estudis de l'any anterior, demostra que la seva obra, com la dels seus germans, presenta afinitats amb el futurisme. L'anatomia del cavall es redueix a un conjunt de formes semimecàniques que provoquen una sensació de poder i força. L'obra final és més abstracta i el caràcter maquinal de les formes s'ha exagerat deliberadament. Els efectes especials que utilitza Duchamp Villon són també futuristes. Els quarters posteriors de l'animal, per exemple, es representen mitjançant formes espirals que semblen obrir-se camí en l'estructura interna del cavall. El juny del 1913, la Galeria de la Boétie va organitzar una exposició d'escultures de Boccioni que va haver d'influenciar en Duchamp Villon. No obstant això, al contrari que en l'escultura de Boccioni, en les seves obres no dona la sensació que el moviment o la llum descomponguin les formes sòlides.
Quan va acabar la cinquena i última versió del seu cavall a l'agost del 1914, aquest s'havia transformat per complet fins al punt d'encarnar una concepció escultòrica molt diferent. Havia prescindit del genet i extret del cavall un símbol mecanitzat i no figuratiu del cavall de vapor, una cosa que es trobava molt més a prop d'una concepció escultòrica futurista. Gran Cavall, Le Grand Cheval, del 1914, és una de les escultures més destacades del cubisme. En la seva monografia, Figura i espai, del 1960, Edward Treyer s'hi refereix amb els següents termes. Raymond Duchamp Villon sotmet l'animal a la seva primera transformació radical. El seu cavall, que és una màquina cavall o un cavall màquina, combina l'estàtic i el dinàmic del concepte general cavall en formes semiabstractes. Els elements formals, en part animals i en part tècnics, es troben en un singular estat d'indecisió i esperen entre el repòs i el moviment vertiginós. Si fins al segle XIX o fins i tot al XX l'escultura col·locava el cavall sobre un pedestal com a símbol de grandesa i fins feia d'ell un pedestal, davant la imminent tecnocràcia hipertrofiada, Duchamp Villon el trasllada a l'àmbit de la mecànica. La seva escultura simbolitza, per dir-ho, la força del cavall o la dinàmica del seu moviment. Apollinaire, el 3 de juliol del 1914, escriu al Paris Journal: Duchamp Villon és un escultor molt modern i el que millor ha sabut datar el moviment d'una manera concreta. Treballa sense una reflexió prèvia, només per la força del seu instint, i en aquest sentit està molt a prop de l'art mexicà precolombí. Els indígenes de Mesoamèrica van crear un ideograma meravellosament abstracte per al moviment objectiu plàstic de Duchamp Villon. També cal considerar Archipenko, qui juntament amb l'escultor franco-hongarès Josep Zaki va exposar en les primeres manifestacions públiques del cubisme a París, al Saló dels Independents i al Saló de Tardor del 1910 i 1911, sent el primer, després de Picasso, a emprar l'estil cubista en tres dimensions. Archipenko va partir de l'escultura neoclàssica de la seva època, utilitzant plans facetats i un espai negatiu per crear una nova forma de veure la figura humana, mostrant diverses vistes del subjecte simultàniament. Se'l coneix per introduir buits escultòrics i per la seva inventiva barreja de gèneres al llarg de la seva carrera. Va idear pintures escultòriques i després va experimentar amb materials com l'acrílic transparent i la terracota. Dona pentinant-se representa el període d'experimentació d'Archipenko, amb les últimes etapes del cubisme sintètic i les seves derivacions. L'elegant figura, estilitzada mitjançant una fina corba que recorre verticalment el seu cos, consisteix en la suma dels espais de figura i fons que en relació mútua i dependent defineixen la seva arquitectura. El cap és un espai buit, negatiu, que suggereix una postura lateral, la qual s'accentua per la posició del llarg cabell que s'estén fins a una altra zona buida. El pit, que està suggerit mitjançant una concavitat com si fos un espai contenidor. Els braços, l'esquerra realitzat només fins sota de l'espatlla, descriuen una corba que arrenca des de la part superior del cap i es bifurca al braç dret i al cabell, fins a arribar al braç esquerre, tot just esbossat, com permetent l'observador determinar el fi de la seva trajectòria. En el tors i el ventre s'adverteixen les formes còniques que es troben en l'estreta cintura i estabilitzen la massa total del cos. Archipenko va jugar un paper destacat, ja que no només va executar les seves obres dins de l'esquema cubista d'alternança de plans simultanis, sinó, a més, va incorporar com a protagonista l'espai negatiu. Va construir espais i volums sotmesos a la disciplina cubista sota l'òptica d'una representació figurativa amb pocs acostaments a l'abstracció, que era l'última conseqüència del cubisme analític. Per això està molt més relacionat
amb el cubisme sintètic i la seva obra es caracteritza per l'ocupació de ritmes forts, la substitució de volums sòlids per buits i inversió de les funcions assignades a les superfícies còncaves i convexes. Del 1912 al 1917 va experimentar amb noves tècniques i procediments en un intent de trobar un nou estil escultòric, però només va aconseguir una forma híbrida a la qual va anomenar escultor-pintura. A Dona amb ventall mostra com va substituir l'estilització decorativa per una preocupació per recrear la realitat. Una de les obres més interessants d'Archipenko en el camp de l'escultura cubista és Cap, construcció amb plans que es creuen, que constitueix un seriós intent de traslladar el tipus de cap pintat per Braque i Picasso a una senzilla forma tridimensional. Les formes de les figures d'Archipenko són fàcils de reconèixer, ja que, abans de res, la seva obra es va concentrar en la figura humana, la qual va explorar en múltiples facetes, totes elles dotades d'una tensió interna que els ofereix una qualitat de gran expressió especial. El seu treball, amb molt rares excepcions, sempre va ser figuratiu, però estilitzant les formes fins a arribar a expressar la naturalesa més elemental de l'anatomia. Es delectava amb una suau corba que descrivia un tors en equilibri, la trajectòria d'un braç en l'espai, l'entrellaçament de línies d'unes cames que s'entrecreuen o el gir d'un coll que sosté un cap tot just esbossat. Mai va dur a terme encàrrecs monumentals. Les seves escultures tenen l'escala del cos humà, o més petit, i això fa que es relacioni amb nosaltres d'una manera més propera, gairebé íntima. De l'escultor txec Otto Gutfreund es podria destacar el seu modelatge de figures d'expressió angoixada, d'estil una mica barroc, a través d'una sèrie d'amples plans facetats, els quals, alhora que creaven una sensació de massa, afegien, mitjançant el joc de llums i ombres que creaven, un efecte dramàtic generalitzat. A partir del 1912, va començar a trencar les seves figures en masses formals molt més agosarades, que ens semblava en una complexa estructura a força de plans verticals, horitzontals i diagonals, la concavitat dels quals, convexitats i corbes, produeixen una sensació de moviment i d'espai. En aquesta obra, que va produir abans d'esclatar la guerra, Gutfreund va buscar un efecte més estàtic, més monumental, construïda segons els cànons cubistes sintètics. Els plans, que s'alcen des de la base, creen una estructura piramidal en què el cap s'integra i recrea mitjançant una successió de plans paral·lels, transversals en sentit vertical i horitzontal. L'estructura espacial queda així configurada, creant-se després el volum mitjançant un pronunciat revolt que retrocedeix des del front i a través d'una sèrie de perforacions travessa la massa. Aquest bust cubista és un dels intents més seriosos i creatius de traslladar la tècnica cubista sintètica a termes escultòrics. Gethoff Jaungel ostenta el segell distintiu de les obres cubistes de Lorenz realitzades entre 1915 i 1919 i les seves escultures més clàssiques dels anys 20 i 30. L'estructura angular de la cara de la dona contrasta amb les suaus zones del seu cabell i la suau corba de la seva espatlla esquerra. El seu ull dret està delineat per una simple incisió, mentre que el seu ull esquerre, encara que igualment esquemàtic, sobresurt del pla de la galta. Aquest contrast caracteritza el ric vocabulari de les tècniques de tallat que Lorenz va utilitzar en aquest treball, moltes de les quals va aprendre durant els anys que va passar treballant en l'estudi d'un escultor d'ornaments d'edificis a París entre 1899 i 1906. Al 1919, Lorenz va deixar de fabricar les escultures policromades i els papier collé dels seus anys cubistes i va començar a treballar en escultures tridimensionals i en relleu en terracota i pedra. Aquest canvi es pot veure com a part del moviment generalitzat entre artistes que van treballar a París a finals de la dècada del 1910 i principis de la dècada del 1920,
allunyant-se de la fragmentació del cubisme cap a un estil més clàssic. Aquest anomenat retorn a l'ordre s'ha interpretat sovint en termes d'un desig d'estabilitat i tradició després de la interrupció i el caos de la Primera Guerra Mundial. Encara que hi ha una versió en terracota de Heart of Young Woman al Museu Sprengel a Hannover, l'elecció de Lorraine de la pedra com a material per a aquesta versió indica un nou interès en la permanència i la temporalitat que es pot veure com una referència directa a l'escultura clàssica. La seva decisió de deixar la pedra sense pintar també implica una preocupació per la puresa, així com també un interès en explorar els efectes de la llum i l'ombra de manera més completa. L'ús de la pedra i les característiques allargades i estilitzades recorden els caps de pedra tallades fetes pel seu amic Amadeo Modigliani a principis de la dècada del 1910. Igual que Modigliani i molts altres artistes que van treballar a París en els anys 1910 i 1920, Laurent va ser influenciat pel caràcter decoratiu de les escultures tribals d'Àfrica i Àsia. En el període del retorn a l'ordre, el terme decoratiu no tenia res de pejoratiu, sinó tot el contrari. Una nova orientació en l'obra de Laurent es va produir el 1919, amb l'allunyament de l'angulositat del cubisme cap a formes més orgàniques, més voluptuoses i relaxades i en nus reclinats. En aquests, les corbes es multipliquen, les formes són més volumètriques i hi ha un estovament general de l'estat d'ànim, encara que la ruptura del cos en grans àrees, que després es juxtaposen entre si en diferents angles, revela la continuïtat de l'estil cubista de Laurent. Aquesta figura monumental és una encarnació exuberant de la natura. Encara que el títol Tardor només es va agregar un cop completat el treball, les seves formes explosives suggereixen la fructificació de l'estació. És una de les moltes escultures que Laurent va realitzar a la dècada del 1940 en relació amb el tradicional nu, odalista o exòtic femení reclinat. En aquesta visió de conjunt de l'escultura cubista, cal incloure també el francès Henri Gaudier Brefesca, membre fundador del moviment vorticista, que, malgrat la seva curta trajectòria, desenvolupa el contrapunt de les disciplines de construccions cubistes de Lifshitz i Laurent a través d'una escultura gairebé màgica. Pioner important en el renaixement de la talla en l'escultura, aquesta ballarina és potser la seva obra més important i demostra el seu ús d'un estil més abstracte. El poeta Ezra Pound la va descriure com gairebé una tesi de les seves idees sobre l'ús de la forma pura. Va ser influenciat per primera vegada per Auguste Rodin i també per l'escultura primitiva, que va descobrir al Museu Britànic i al Victoria and Albert Museum. Aquestes fonts, juntament amb el moviment ondulant de la dansa, li donen a la figura un sentit de poder eròtic. Les seves obres són directes, dinàmiques, i malgrat haver treballat només 4 anys com a escultor, les seves escultures i milers de dibuixos van influir en l'art francès i anglès del segle XX. Aquesta obra evidencia que Gaudier Brefesca coneixia tant l'escultura polinèsia com el treball recent de Brancusi a París, i es pot veure certa influència de les dues fonts aquí. No obstant això, aquesta escultura sembla deure més que mai a l'obra de Rodin, qui va fer una figura semblant unes dècades abans. També caldria incloure a l'argentí Pablo Curatella Manes, deixeble a París de Mallol i de Bourdel, que va entrar en contacte el 1911 amb les aportacions de Boccioni a l'escultura futurista, el que, unit al seu contacte amb Laurent i Lifshitz durant 1920 a París, li va permetre assimilar el cubisme tardà. L'argentí realitza d'aquesta manera una personal fusió entre aquesta tendència i el seu interès pel repertori iconològic tradicional. Per acabar aquest recorregut per l'escultura cubista, no es poden deixar al marge dos dels escultors espanyols més importants,
Pablo Gargallo i Julio González. Nascut a Maella, Pablo Gargallo es va traslladar amb la seva família a Barcelona el 1888, on va començar la seva formació artística a l'Escola de Llotja. A principis de segle, freqüentà les tertúlies dels Quatre Gats, on coneix, entre altres, Picasso, Nonell i Manolo Huguer. Al 1903, una beca li va permetre anar a París, on es va instal·lar al barri de Montparnasse, a Le Bateau-Lavoir, amb Mac Jacob, Juan Gris i altres artistes, incloent-hi el seu amic Picasso, i va treballar amb Gauguin. Allà descobreix l'art primitiu i el cubisme analític de Picasso i de Braque. Durant la seva carrera professional i gràcies al domini dels oficis artístics, treballa com a ajudant de diversos escultors i col·labora amb moltes obres de l'arquitecte modernista Lluís Domènech i Montaner en treballs escultòrics d'edificis com el Palau de la Música Catalana, l'Hospital de Sant Pau, l'Institut Pere Mata, amb escultures en pedra i bronze. La seva trajectòria artística parteix dels plantejaments clàssics del modernisme i del noucentisme que no abandonarà mai. Entre 1920 i 1923 incorpora la xapa de plom en la construcció d'escultures, modela els volums en negatiu i insereix l'espai buit en les seves obres. També realitza una mena de màscares metàl·liques còncaves, sovint amb característiques caricaturesques en què l'espai interior assoleix un gran protagonisme. Al llarg de la seva carrera va mantenir simultàniament dos estils aparentment molt diferents, però en el fons bastant relacionats. Un estil clàssic, que sovint s'ha relacionat amb el noucentisme, i un estil avantguardista en què experimenta amb la desintegració de l'espai i amb nous materials com la xapa de coure o plom. Les seves escultures més famoses són Gran Ballarina i Gran Bacant. A la Gran Ballarina, de la qual n'existeixen tres versions, Gargallo va utilitzar uns cartrons retallats a partir dels quals podia tallar les peces de metall, en aquest cas de ferro, i acoplar-les després. L'escultura combina l'estètica realista amb solucions pròpies del cubisme i incorpora l'espai buit com a element de volum. Entre les seves obres més conegudes podem citar, per exemple, els tres retrats de l'actriu Greta Garbo, en què les xapes de ferro retallades només dibuixen perfil, alguns elements aïllats, un ull, un tirabuixó dels cabells, el nas, etc., o contorns de la cara, i en els quals l'espai esdevé la matèria constitutiva de l'obra. Una altra de les peces més famoses és El Gran Profeta, una obra contradictòria que es debat entre la figuració i l'abstracció formal. Es tracta d'una escultura monumental que vol semblar feta amb fragments afegits a la manera del collage, però que respon més aviat als conceptes del modelat tradicional. Una obra que pretén ser avantguardista i experimental, però que conserva un regust acadèmic que fa que alguns crítics la qualifiquin de manierista avantguardista. La figura representa un orador, recobert amb pell, cridant amb el braç alçat mentre subjecta un bastó amb actitud amenaçadora. Es tracta d'una escultura de 2 metres i 35 centímetres amb grans buits acotats per elements corbats a partir dels quals es configura el volum i donen una gran força expressiva a l'obra. És per això que s'afirma que mostra una estètica cubista a través d'un llenguatge expressionista. L'estètica cubista s'aprecia en la multiplicitat de punts de vista d'un mateix espai, per exemple, a la cara, on s'hi troben interrelacionats diferents plans. Aquest fet aporta dinamisme a l'escultura. Una característica d'aquesta obra i de l'autor és la inversió del concepte de volum. En els espais on hi hauria d'anar volum hi ha un buit, tal com s'aprecia a la galta. El virtuosisme tècnic de l'escultor aragonès es reconeix en el joc de corbes de les làmines que creen espais còncaus i convexos per on penetra la llum, el que Pau Gargallo en deia volum virtual. El tema de l'obra ha estat també motiu de discussió, ja que molts emmarquen la imatge del profeta en un context religiós, concretament en un Joan Baptista. Ara bé,
Altres creuen que aquesta al·legoria a la força de la paraula pot fer referència a l'agitador de masses dels anys 30. No obstant això, pensada per ser exposada, l'escultura li permet innovar les possibilitats artístiques i crear un diàleg entre buit i plenitud. Gargallo és un dels escultors que tenen més obres en els espais públics i a l'abast de tots. A la ciutat de Barcelona hi ha una gran quantitat de peces seves, a la plaça de Catalunya, al Palau de la Música Catalana, als jardins de Miramar de la muntanya de Montjuïc, a l'estadi olímpic Lluís Companys i a l'Hospital de Sant Pau. La seva obra es caracteritza per la constant contradicció, l'ambivalència i la dualitat, i per l'eterna pugna entre el classicisme i l'avantguarda, que voreja constantment el perill del decorativisme i l'ornamentació. Finalitzem aquest recorregut en l'obra de l'escultor barceloní Julio González, associat a moviments i abstraccions cubistes i surrealistes. Fill de Concordio González, un ferrer i orfebre de Barcelona, en la seva joventut va treballar amb el seu pare en la fosa familiar mentre prenia classes nocturnes de pintura i dibuix a Barcelona. Va participar en diverses exposicions d'orfebreria des de molt aviat amb el seu germà Joan, guanyant la medalla d'or en l'Exposició Internacional d'Arts Aplicades de Barcelona al 1892 i la medalla de bronze a la Bienal Internacional de Chicago del 1893. Des del 1897, Julio González va freqüentar el Cafè Els Quatre Gats a Barcelona, on va conèixer a Picasso, Manolo Huguer, Joaquim Torres García i Pablo Gargallo. És en contacte amb aquestes persones que es produeix la seva transició d'artesà a artista. Arribat a París el 1900, Julio González va passar la seva vida i tota la seva carrera com a escultor a Montparnasse, en estreta relació amb la comunitat espanyola exiliada. Així, des del 1928 fins al 1932, va col·laborar amb Pablo Picasso al voltant de les noves tècniques de soldadura de ferro aplicades a l'escultura cubista. Des de la dècada del 1930, Julio González ha estat considerat com el pare fundador de l'escultura de ferro moderna i una inspiració essencial per a molts artistes que han seguit aquest camí, com David Smith i Eduardo Chillida. Després d'un viatge a Barcelona al costat de Picasso al 1902, González mai tornarà al seu país natal. Les influències d'aquest període van des del període blau de Picasso, passant per Gauguin, Rodin i les pintures de Puvis de Chavannes. Totes aquestes influències convergeixen en el quadre Camperola amb cabra. El 1918 va desenvolupar un interès en diferents tècniques de metalisteria i va començar la seva transició a l'escultura, en particular en interactuar amb Pablo Gargallo. Va ser contractat com a aprenent al taller francès de soldadura autògena de les fàbriques de Boulogne-sur-Seine, Renault, on va aprendre les tècniques de soldadura d'oxiacetilè que va incorporar les seves creacions. Julio González és conegut fonamentalment per la seva faceta d'escultor. No obstant això, la pintura i el dibuix van ser la seva dedicació principal fins a finals de la dècada del 1920, constituint la base de les seves obres tridimensionals, especialment de les conegudes com Dibuixos en l'espai. Aquesta obra posseix les característiques del noucentisme, una marcada concepció dibuixística i volumètrica i un format de mida petita. El seu tema recrea el motiu per excel·lència de les pintures en què el seu autor segueix els supòsits d'Urcians, la dona com a símbol dels valors del classicisme noucentista. Al març del 1922, a l'edat de 46 anys, González va realitzar la seva primera exposició individual a la Galeria Povolovsky, presentant una visió completa del seu treball amb pintures, escultures, dibuixos i peces d'orfebreria. El 1927, González va crear les seves primeres escultures de ferro, sovint en forma de plaques tallades formant relleus i buits.
A partir del 1928 comença el període d'intensa col·laboració tècnica entre Picasso i González. Després, González participa activament en les creacions analítiques cubistes de les escultures de filferro de Picasso, que admira la seva destresa tècnica del seu amic i considera que treballa amb el metall com una bola de mantega. Durant la seva col·laboració en l'estudi de Picasso a Guajalup, a partir del 1930, és habitual que els dos artistes comprin primera matèria en abocadors, venedors de ferralla, ferrers o en la ferreteria local. Entre 1929 i 1930, González finalment va trobar un estil i va realitzar en els últims anys les seves escultures més importants, denominades lineals, que tenen el principi innovador d'usar el buit per crear el volum, i aquest descobriment estilístic serà l'origen del seu reconeixement internacional. Femme assise, dona asseguda, és una de les escultures de majors dimensions realitzades en ferro per González. La figura ha estat construïda mitjançant signes dels elements del cos femení realitzats en xapa soldada que suggereixen la imatge d'una figura en repòs, d'acord amb una de les representacions canòniques de la model en l'estudi. Una síntesi de volums regulars i signes lineals amb els quals expressa el sentit de la gravetat i la rotunditat de la forma femenina en aquesta actitud converteix l'obra en una escena intemporal, sense anècdota, relacionada amb la utopia de Julio González, convertir l'escultura en dibuix en l'espai, per desprendre-la de la seva càrrega històrica. A partir del 1936, Julio González practica un retorn a la geometria abstracta de les planxes de ferro, especialment dona davant del mirall, marcant el període de les seves escultures metamòrfiques. El 18 de juliol del 1936 esclata la Guerra Civil Espanyola. Els republicans espanyols van nomenar a Picasso director del Museu del Prado a Madrid el 14 de setembre del 1936 i ell va proposar a González per al lloc de secretari general, càrrec que va rebutjar. Però el 1937 presenta l'escultura La Montserrat al pavelló d'Espanya, on s'hi troba la pintura Guernica de Picasso a la Fira Mundial de París de 1937, reafirmant així les seves posicions antifranquistes. Aquesta obra de Julio González, que va començar com una peça sobre la maternitat, després va guanyar un significat polític com a resultat de la Guerra Civil Espanyola. El títol també és una referència a la muntanya de Montserrat, prop de Barcelona, un símbol tradicional de la Catalunya natal de l'escultor. Aquesta escultura mostra a una dona camperola vestida amb senzillesa, de peu sobre una caixa de fusta en una postura militant, amb una falç a la mà dreta i una nena al braç esquerre. És una figura en la qual s'han soldat diverses làmines de ferro repujat, toscament disposades les unes al costat de les altres. Tant les marques del martell, el repujat, com les petjades de la soldadura són deliberadament visibles. Res en l'escultura té la més mínima intenció d'envelliment o retoc, de dissimulació del procés. Aquesta franquesa d'execució augmenta la força expressiva de l'escultura, que fuig al mateix temps de tot sentimentalisme. Són precisament aquestes empremtes visibles del procés escultòric les que confereixen cert grau d'abstracció a una obra aparentment tan realista. A González, que provenia d'una família de treballadors de metalls preciosos, se li va ensenyar a treballar amb metalls a una edat primerenca i després va aprendre soldadura industrial a la fàbrica de Renault. Va ser pioner en tècniques de soldadura en escultura i les seves obres van reflectir la seva reacció pessimista a la guerra. Deia, ja és hora que aquest metall deixi de ser un assassí i el simple instrument d'una ciència massa mecànica. Avui la porta s'obre de bat a bat perquè aquest material sigui, per fi, forjat i martellejat per les mans pacífiques dels artistes. A finals de la dècada del 1930, Julio González va treballar simultàniament en obres naturalistes i abstractes.
La seva manera abstracta va constituir una important contribució al desenvolupament de l'escultura d'avantguarda tant a Europa com als Estats Units. Ho exemplifica Monsieur Cactus, on torna al tema metamòrfic de diverses escultures anteriors. Tenint com a rerefons la Guerra Civil Espanyola, els dibuixos preparatoris suggereixen que la figura està cridant. Les ungles intensifiquen l'efecte agressiu del treball. Tot i que la distorsió i dislocació de les característiques anatòmiques dificulten la identificació positiva, amb l'ajuda dels dibuixos es pot llegir un braç elevat unit al maluc, els seus cinc dits s'estenen com un grup de tiges cilíndriques de cactus. El bloc anàleg de cinc dits a l'esquerra del tors sembla estar baixat a una posició just a sobre d'un fal·lus angular. El company d'aquesta escultura, conegut com Cactus Man 2 o Madame Cactus, ha estat interpretat com la imatge del desafiament del pagès espanyol a l'amenaça feixista de Franco. Mentre que la síntesi d'ésser humà i cactus pot reflectir la identificació del camperol espanyol amb la terra, la figura metamòrfica pot, en general, personificar la causa republicana.